Jo diria que dues coses bàsicament. La primera és la passió a l'hora de fer les coses, que sempre li tire moltes ganes, i després la capacitat per a treballar en equip. No sé treballar a soles. El rastreig. Parcel·la de patrulla. Què diria? La quarta fusta. Pirineus. Color el roig, una flor el lliri blau, el lliri de camp, un ocell el pit roig, del meu gust, un animal el llop. Definitiva, impossible. 14 o 15, com a mínim, perquè és que són escoltes i són també del llac, de la bordeta, són tantes que és molt complicat dir la definitiva. La definitiva quina seria? És que no sé. No seria capaç. Un llibre, Años de soledad. Una pel·lícula. 2001, segurament una odissea de l'espacio. Agrupament, un disc, Neil Young, Harvest. Una figura històrica de l'escoltisme, segurament el mateix Baden-Powell. Els scouts, per tradició familiar, perquè els meus cosins i el meu germà major ja estaven en l'agrupament, i també perquè els veia quan eixia del col·legi el divendres o anava a jugar el dissabte, es veia jugar, i perquè el dècim o el desè perquè era l'agrupament d'escolta del meu col·legi. Francisco Javier, o millor Javier Palau soc jo, i Patito és el malnom que m'acompanya pues, des de que era un llop. Més orgullós, evidentment, en la riuada del 82, quan vaig veure 3 autobusos de Minyons Escoltes de Catalunya baixar a Carcaixent per a netejar el fang. Nosaltres érem a Muntó, però veure aquella germanor escolta m'ha copsat d'una manera definitiva. I no m'agrada quan hem actuat com a polítics. Quítate tu pa poner-me jo, o mira este lo que fa. Quan no hem actuat amb germanor escolta, que és el que s'ha de fer i per lo que estem així, és el moment en què més m'ha agradat. La promesa scout en el sentit del compromís amb les coses que me plantegi que faig. És a dir, si dic que vaig a fer una cosa, la faig, perquè per a mi és com la promesa. I després la llei sempre ha sigut un criteri rector de lo que faig en esta vida, i sempre he procurat ajustar-me en algunes coses molt clarament als principis de la llei. Anem a veure, jo crec que sí, si no, no enviaríem els nostres fills a formar-se als escoltes. Jo crec que els principis fonamentals del mètode són bàsics avui dia, o sigui, el treball en xicotets, les activitats atractives, totes aquestes coses són bàsiques. Jo a la facultat és que quan veig el professorat que proposa activitats d'innovació educativa, projectes d'innovació educativa que es diuen, i quan veig que tenen una base escolta claríssima, doncs normalment em risca un poquet i explica el per què, però evidentment l'escoltisme té un... O sigui,
ha avançat en molts aspectes el que són renovacions pedagògiques d'avui dia. Jo crec que el mètode pot estar en vigor perfectament. L'acord d'honor no deixa de ser un xicotet grup, i si eduquem en un dels pilars del mètode és l'educació en xicotets grups, l'acord d'honor no deixa de ser-ne un, i aleshores jo crec que té perfecta actualitat. Jo recorde, hem comentat, que l'acord d'honor no deixava de ser una mena de govern aristocràtic de la tropa, és a dir, es reunien els guies i les persones amb més tradició i amb més trellat segurament a l'hora de prendre decisions amb els caps de la tropa, i es prenien les decisions, no diria les més importants, però sí que era la programació, les persones que havien de fer la promesa, etc. Era un àmbit de decisió i un àmbit on se formaven autèntics líders. Segurament la denominació no és la millor, l'acord d'honor, perquè en el cas del meu agrupament acaba degenerant en una mena de tribunal d'honor que no és el que havia de ser, però l'acord d'honor avui dia, quan veus el govern, per exemple, d'una societat anònima, veus un acord d'honor que és un grup més reduït, que és qui du el govern i la direcció d'esta nau. Això depèn de qui siga el pare o la mare, no? Si el pare és economista, li diria que la relació qualitat-preu, l'escoltisme és el millor que pot trobar per a la formació dels seus fills. Si esta persona fora un químic, diria que el seu fill va experimentar les coses més diverses i més variades i que va tindre una formació pràcticament en tot el que se pugui imaginar. En general, jo el que es diria és que si volen tindre fills i filles imaginatives, creadores o creatives, bones persones, que tinguen uns valors ferms, que siguen al mateix temps persones alegres, persones que tinguen amics, que siguen capaços de crear grups de treball, de consolidar relacions. El millor que poden fer és portar als fills i a les filles als scouts, a un grup scout, evidentment.